Més coses. L'equipament Grup Educatiu Girona estarà en funcionament el 17 de maig. Es tracta d'una nova unitat especialitzada per a joves amb delictes de violència filioparental. L'equipament residencial, que es troba a l'antic Centre de Justícia Juvenil de Montilivi, de moment acollirà unes 6 persones, tot i que en un futur està pensada per a 12. Casos en què el jutge descarta internar un menor en un centre de justícia juvenil privatiu de llibertat, però que tampoc vol que continuï vivint amb la família. Aquí, a la unitat residencial Grup Educatiu Girona, hi viuran entre 6 i 8 mesos joves que cal allunyar-los de la família, però que han de restablir la convivència. Muntem aquest grup educatiu per tractar, per treballar amb els nois i noies que tenen una mesura que els imposa el jutge, que és una mesura de compliment d'una pena en un grup educatiu. És una mesura de medi obert, que normalment és per fets que no són molt greus. És l'equip tècnic que es troba reunit treballant en el pla de formació d'aquest equipament especialitzat en el tractament de la violència filioparental. La residència està pensada per a 12 joves, però de moment seran pocs els que hi conviuran amb educadors per tal d'aprendre, entre altres, les normes bàsiques de convivència o formes respectuoses per relacionar-se. Pel que fa a les famílies, els nanos que van a residir en grups educatius, el que se fa és una intervenció molt més intensiva, per una banda el nano, per una altra banda la família. Aquest equipament és el segon que es posa en marxa a Catalunya dins del programa Mar de Violència Filioparental del Departament de Justícia. L'altre està situat a Barcelona i els dos s'ubiquen al centre per tal que els menors puguin fer les activitats quotidianes amb normalitat. Casos per delictes de violència familiar que han crescut un 14% en els darrers 7 anys.